Poema del bon matí, el de les coses petites. La paraula que comença, i també el primer somriure. I l'olor del pa calent, i l'aigua que raja fresca, que va desvetjant els somnis i els pensaments que ara floreixen. Poema del bon matí, que busca l'amor i el troba, que no s'espanta del dia, perquè l'hora encara és jove. Avui neix una claror que ahir encara no sabia. Té necessitat de tot, i ho demana sense mida. És un començant no res, i estrenar les mans tan vives, i uns llavis que mai no es cansen de besar la pell tan fina. Amor, si el carrer és glaçat i cap ocell no et desperta, no deixis entrar la por, no l'escoltis, que no és certa. Cal desvetjar tots els somnis i renovar l'esperança. Deixar el malson i l'angoixa, no oblidem que la nit passa. Poema del bon matí, el de les coses petites, que s'acabarà i que torna, que ens porta el goig i ens fa lliures.